tensió màxima, encadixat i ha fet un moviment que llavors dic ara sí que ens embasteix. Ara ens embasteix. Avui ens trobem a les Howick Falls. Això és un poble que ha agafat el nom de la fall o una fall que ha agafat el nom del poble. No ho sabem. És una caiguda bastant guapa. Això està situat entre Durban i les Drakensberg. Drakensberg són unes muntanyes amb unes carreteres espectaculars i uns hikes espectaculars i una altra cascada espectacular que es diu Tungela, pot ser? Tungela, que és on anem. Aquí, què és lo bonic? Hi ha gent rentant a la part de dalt de la cascada. A Sud-àfrica estem veient, primer, que aquest tema de la inseguretat, no us el cregueu, que hi ha faveles, que hi ha llocs deprimits, que hi ha unes desigualtats molt grans, sí, però a les zones on es movem nosaltres no hi ha cap mena de problema. No hem vist cap persona que ens mirés de cap manera estranya, no hem vist cap situació desagradable, no hem vist res d'això que tant ens diuen. El que sí que hem vist és que és un país supermodern, és un país amb una xarxa de carreteres increïble, moltes empreses, és un país amb un creixement brutal i que no té res a veure amb la resta de l'Àfrica. Ens anem a les Drakensberg. Anem a veure una escultura del Mandela. A veure què tal. Allà al fons, és allà. La veus allà? És allò. Cadascun d'aquests rètols simbolitzen els 27 anys que el Nelson Mandela va passar a la presó. No us els explicarem tots. 1918 és l'any que va néixer el Nelson Mandela. I el 1990, després de 27 anys a la presó, és quan l'alliberen. I, el més important, va dir que si no es renunciava a la violència, ell no estava d'acord en que el traguessin de la presó. Flipeu, que l'any 94 va ser la primera vegada que hi va haver unes eleccions democràtiques, és a dir, que podien votar negres i blancs. I després, a l'any 99, és quan el Mandela va ser president de Sud-àfrica. Ara ens anem cap a l'escultura i a mesura que ens anem apropant veurem com es forma la cara del Nelson Mandela. Un entorn molt guapo. Ho veieu? Així és perfecte. Molt guapo, de veritat. Ja quasi arribant al càmping de Drakensberg i la veritat és que aquests últims 80 quilòmetres de carretera han sigut espectaculars. Molt. Molt espectaculars. Feia molts dies que no teníem un paisatge tan bonic com aquest. Ja som a les muntanyes de Drakensberg. És aquest espectacle que veieu aquí darrere meu. Ensenyo millor. Aquí tenim el Pep. I aquí les muntanyes. Això és molt guapo. Es poden fer un munt de rutes. És una zona molt coneguda d'aquí de Sud-àfrica, però no hi ha ningú. Estem al dia 12 d'agost. No hi ha ningú. Quan us dic que no hi ha ningú, vol dir que som els únics que dormirem avui aquí. Perquè això és un càmping i des d'aquest càmping es poden fer un munt d'excursions. I encara ens pregunten, ho teniu reservat? Nosaltres no ho tenim mai reservat.
Demà farem l'excursió més famosa de totes, que és unes 4 hores o 5, que es va a Tungela, la cascada més alta del món. A veure què tal. I avui, per cert, hem arribat aquí i hem dit, va, anem a fer una excursioneta, a unes cascades que hi ha a mitja hora. M'he fotut una ceba que una mica més i em mato. Que me l'he trobat a terra allí, tirat com una colilla. Bueno, s'ha fet mal al braç, a la cama... Mireu, Porta un... Ensenya'ls de la cama. Mireu la cama. I aquí al cul no us l'ensenyo, però tinc un blau. És una excursió per nens, Sí. I estàvem allí a les cascades, hi havia un peu superfàcil i l'he agafat amb impuls, perquè era un pas bastant llarg. I l'he agafat amb impuls i no he vist que hi havia una roca que sortia. M'he fotut una ceba contra la roca. I és que, clar, al caure he caigut així, mig de costat, amb la cama contra una banda, i després he caigut al terra. M'he fotut un cop, m'he marejat, m'he quedat blanc. Sort que això, quan ho veieu, ja és a toro passado, com diu mon pare. El pitjor de tot és que la Noe s'ha pensat que m'havia caigut fulminat, perquè es veu que no he cridat ni res. Ah, perquè aquí es fot un cop al cap i no diu res. Sí, tio. No res, la qüestió és que estic bé, no m'he fet res, però són les rascades i el del cap. Sort que portava la gorra. Sí, perquè si no s'obre el cap. Demà, excursió a Tungela, si no estic atonyinet. Comencem la nostra ruta cap a les cascades Tiger... A veure... Cap a les cascades Tiger i Gudu. És una ruta circular que comença des d'aquest paradís, ja ho veieu, no us enganyo. Ja ho he vist una mica. Aquest lloc fa molt de fred, molt. O sigui, aquesta nit no sé quants graus hem estat, però jo crec que 5-6 graus hem estat. I després del fustión que em vaig fotre ahir, que és 1,5 metres, no us penseu que és molt, però clar, vaig anar pim-pim. Clar. La que em fa més mal és la del cul, i és el cop, No és que m'hagi trencat res, no tinc cap lesió, res de res, però el cop, hòstia. Doncs això són unes 5 hores, portem el dinar, que ja ens l'hem fet, una amanideta, patata, morès, tonyina i ous dur, i portem aigua i portem tot el necessari. Portem uns plàtans i portem unes galetes. Els crocs per si hem de passar un riu. Això sí, ja us ho hem dit alguna vegada. Sempre que aneu a veure unes cascades, com a mínim aquí a l'Àfrica, perquè clar, tot està una mica així, encara que aquí està molt preparat, Sempre és possible que hagueu de passar per llocs on normalment has de fotre el peu dins, i el peu dins vol dir sabata mullada. Ja poden ser tot lo Gore-Tex, llavors sempre us aconsellem que us emporteu o unes xancles. Les crocs per nosaltres són les millors. Sí. Això cadascú ja que faci el que vulgui. I aquí tenim el punt on quasi em mato. Ara us representarem la caiguda fatídica. Va pujar peu aquí, no ho tornis a fer, doncs llavors et vas fotre contra la punta aquella. Clar, em vaig donar aquí. I llavors va sortir rebotant. Boing, Vaig caure cap allà, i ja aquí. I ja està. I ja està. La veritat és que no hem tingut molt d'èxit perquè no cau pràcticament gens d'aigua. Només cau aquesta gotinya que veieu. Un rajolinet aquí. I un rajolinet que cau per allà al fons. Bueno, això té les seves coses bones. No hi ha ningú. Només ens hem trobat a un home que baixava per aquesta ruta. Fa una temperatura excel·lent per caminar, molt bé. I les seves coses dolentes. Això, si vens a l'estiu, doncs és quan està tot ple d'aigua. Suposem,
perquè no hi hem estat. Això està molt xulo, però molt sec. Ara ens n'anem cap a l'Esgudo i després tirarem cap al càmping. Doncs ja hem arribat a l'Esgudo Falls. Les altres cascades eren un xuxurriu, no hi ha aigua, així és la vida. Però aquestes no cau moltíssima, però són guapes. Una excursió que val molt i molt la pena, de veritat. Aquesta excursió és per anar a veure les cascades més altes del món. Es diuen les cascades de Tugela. Són les cascades més altes, el que passa que tenen com a 3 graons i llavors aquí hi ha la polèmica. Quin repte tenim avui? La Noe està fotuda. Es va comprar unes sabates a Namíbia fa 3 mesos. Li van sortir un xurro, relliscaven molt, va començar a caminar molt malament. Crec que em vaig lesionar. I li fa mal al tendó del genoll, la part externa. S'ha posat una genollera ortopèdica i esperem que això li permeti d'acabar la ruta. Són 5 hores i mitja, no sé si podrem fer. Noe, què tal? Quines sensacions tenim? Bé, estem 1 hora i mitja, el caminet és bastant pla, vaig bastant bé. I, bueno, m'ho noto una mica, però crec que... Arribarem o no? Arribarem. Vinga. Crec que arribarem. Doncs això que veieu és la cascada més alta del món sense aigua. Així és la vida. Perquè veieu que no us enganyem, i aquesta és la llera del riu sense aigua. Quan hi ha aigua veu baixar a tutiplén. En teoria hi ha una caminet que passa per aquí al costat del riu, però no s'hem trobat. No sé. Fracàs total. Pensàvem que hi hauria alguna gotinya o alguna cosa. Pues res, otro dia serà. Sabrem per aquí, ens fem el nostre entrepanet, que ens hem fet 2 sandwichets d'aquests d'excursioneta, de pernil, arròs i formatge i de fuet. Com els nens. La cosa no va tan bé com pensàvem, Després de fer el dinar se m'ha refredat una mica el genoll i ara m'ho estic notant bastant i tenim un parell d'horetes per arribar al cotxe. A veure què tal. Doncs ja està, al final ho he aconseguit. Em fa mal els 2 genolls, però no passa res. 2 dies de descans i com a nova. Ara són les 3 de la tarda i ja ens dirigim cap a la carretera per demà passar la frontera amb Lesotho pel Sani Pass. La mítica carretera de l'Àfrica, una de les scenic roads per excel·lència. Hem mirat les previsions i posa que estan sota 0. O sigui, que si està nevat o està gelat, pot passar. No té la pinta, No té la pinta, però ahir va fer fred. Ja ho veurem. Ens anem a un lloc que l'altre dia venim fins cap aquí i ja vam parar. I foten uns pastissos per €1 que flipes. Lo dolç ens tira, Bé, a més hem perdut massa greix ara. Sí, necessitem recuperar. Aquests 2 dies d'excursió, ara us ho ensenyem. El què? Els pastissos. Ah, vale. Hello. How are you? Fine, thank you. Què vols? Fem una xocolata i una cheese, ens aportin? Vale. Okay. We want a chocolate cake and cheesecake. For here. Thank you. 100. Yes. 100. Yes. Thank you. Thank you so much. Per mi és un taco.
només val 114, o sigui, són 5 euros. Ah, està superbé. Està superbé, perquè saps com val això? Tenen cafè. A veure... Mira, tot això de Mango, xocolata, chili. 95. Tenen marmelades... Mira, de figues. A veure... Mira aquesta, Calamata. Ah, les olives de Kalamata... Orange. Sevilla Orange. Que fort. Quin preu? 110, està bé. Està molt bé. No, els preus estan bé. Aquí hi ha olis d'aquests. Hot chili sauce. Això es porta molt aquí. Hot chili sauce. Pumba. Mira, ja venen. Vaig a seure allà. Vols seure fora o seiem aquí? Per veure. Vale. Wow. Thank you so much. Fa calor? O ens ha agafat el sol? No sé, tinc calor tot arreu. Espera que t'ho poso el teu tros. Vinga, no, explica'ls què estem fent, així. Sant i pas total, eh? Espera, que m'he de concentrar. No, això és impressionant. I no veieu el que... Això està pujant, senyors. No ho podeu ni imaginar. Increïble. Espera, que m'apararé aquí. Pararem una mica al darrere perquè estan baixant 2 cotxes i això no és apte per gent amb vertigen.